L'educació és l'eina més poderosa per transformar la situació de desigualtat de moltes persones. Nosaltres, des del grau d'educació social, el que volem és formar a professionals de la intervenció socioeducativa que no siguin més dispensadors dels serveis dirigits a aquestes persones, sinó que siguin agents actius, participatius, generant actuacions que tinguin impacte social i, per tant, millorin les situacions de desigualtat. Jo durant molts anys he estat treballant de cara al públic, he vist passar per davant meu moltes persones i jo tenia la necessitat de sentir-me útil. Què puc fer per millorar la situació d'aquestes persones? Vaig decidir matricular-me a la universitat, aquí al grau d'Educació Social, per poder tenir eines, poder tenir recursos per millorar aquesta situació d'aquestes persones. Jo treballo en una fundació per persones amb diversitat funcional. És una tasca molt vocacional, però tot i així és veritat que el grau d'Educació Social m'ha permès adquirir uns coneixements i uns criteris per tal de poder intervenir a partir de la persona, del seu entorn i de les seves relacions socials. I en el cas que no en tinguin, doncs poder afiançar-les.